Bon Sant Jordi a totes i a tots. Aquest és un Sant Jordi que vivim d'una manera diferent, que vivim confinades, però aquesta no pot ser l'excusa per deixar-lo de celebrar. El Sant Jordi és la gran festa del llibre, és la gran festa de l'amor en sentit plural i val la pena celebrar-lo amb les persones que estimem, ja siguin a prop o ja estiguin lluny, i què millor que regalar llibres. Us recomano, doncs, a regalar lectures, que de fet és la millor manera d'escapar d'aquest confinament a través de les seves pàgines. I com no podia ser d'altra manera, jo també us recomano un llibre en el dia d'avui. Es tracta de Mama desobedient, una mirada feminista a la maternitat, un llibre que reivindica la maternitat com a responsabilitat col·lectiva, com a responsabilitat de totes i de tots, com una responsabilitat de la societat en general. Un llibre que reivindica també la maternitat real, aquella maternitat plena d'ombres i de llums, aquella maternitat on les dones podem equivocar-nos, aquella maternitat on les dones no som ni la mare perfecta ni la mare ideal. Un llibre que reivindica la maternitat en clau feminista, la maternitat com a procés on les dones podem decidir sobre el nostre cos, on les dones podem i hem de decidir sobre el nostre embràs, el nostre part, la nostra lactància, unes experiències que ens ha robat la societat patriarcal. És un llibre que reivindica la maternitat, la criança, la cura i la vida. Tot allò que en aquest context de crisi sanitària es demostra que és tan important.